Bravo, quina cosa més ben feta! Redeu! Quin bon treball, quina manera d'arribar-me al cor, de veritat. Bravo, és que estos xics, cada vegada ho fan millor. Bravo, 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 bravo. Quin textazo. Lausa, quin textazo, quina ironia, però quin malbaratament de talent. Escolta, Pau, què em dius dels actors? Per l'amor de Déu, que bé que estan els dos, bravo! Te ho dic, mare, són uns actors moderats, precisos. Algun poder de comunicació, senyora, que això ja no es veu per l'amor. Tranquil. Què em dius del vestuari? Per l'amor de Déu, quin vestuari, 2 duros que s'han gastat, I com resulta la coseta, El mateix que l'espai escènic, el decorau. Quin decorau, quin decorau? Que mira 2 tauletes, 2 cadinetes i una estoreta del Carrefour i el compli. Mira, ja està, jo a mi m'ompli tot. I la il·luminació, que em dius del disseny d'il·luminació? Mira el focus i que ben penjat que està ahí. Mira això, quina manera de jugar en el claroscur, en les ombres, en lo que sigui les textures. Bravo per les textures! Bravo per les textures! Què el dic de la producció executiva que s'han marcat? Què el dic? Olé! Quina manera tenen estos xavals de fer les factures. I la nòmina? La nòmina me caguen de Fota la nòmina que s'han marcat tots. Quina retenció, més ben retinguda, hòstia. Això té un nom, l'IVA. Bravo per l'IVA. A estos el IVA ni els frega. El IVA se pasen pel forro les pilotes, perdona que ho diga, Estos 21, ja posa'm un altre, 42. Una cosa que dic, les dietes de bolo. Ole! Quines dietes de bolo, per favor, les seues brades, els seus callos, les seues litrones. Les seues casalles. Les seues ratlles. I els seus gelocatils. Bueno, sí, ja no, anarquilases. Estos són més d'anarquilases, bravo per les anarquilases. Bueno, pues mira, jo abans d'anar-se vaig a dir-ho també, Quin encert de programador que tenen així. Bueno, así es programadora, Programadora, así es programadora. ¡Que salude! ¡Que salude! ¡Que salude! Bravo, on estigues, bravo programadora per portar a estos 2 putos cracks i pagar-los el bolo demà matí a primera hora, sense dir ni mu, home. Jo em poso en peu davant d'estos 2 portentos de la comèdia àcida i alhora intel·ligent, sense perdre el bon gust, que el teatre ben fet amb afecte i il·lusió. Sí, jo també em poso en peu, home, posa't en peu, Pau. Jo ja estic en peu. Sí que sí. D'ací hasta sí, és el que doni. Bravo pel teu metro 62, home. Tu saps per què està nit tot així tan de puta mare en aquest espectacle, tan meravellosament espectacular? Per què? Saps? Gràcies a què? Gràcies a estos 2 còmics mítics i exemplars que no els dobleguen davant les circumstàncies. Sí, però sobretot gràcies a este públic, Bravo per este públic, bravo per este públic. Bravo. Míralo. Oye. Oye, che, tú, ¿qué ves?
oye, che tú que ve, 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 che tú mira y yo. C'è tu mira i shot, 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 c'è tu mira che bonico. Quina meravella, quina qualitat, quina solera, quina ambienza. Què ve tot, rebeu. Tot visquin focus, checking focus, tu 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 checking focus, tu. Tu mira, està plantat. Tu has vist alguna vegada algun focus tan ben plantat en la teua vida? Jo en tota la meva puta vida he vist un focus millor plantat que ixe d'ahí. Che quin escenari! Che quin escenari! Che mira quin escenari! Che míralo! Che quina tarima! Che quina fusta! Ai, per favor, per l'amor de Déu! Que ben embarnissada està! I que ben nivellada! Che que bé! Ixe altaveu d'ahir, per l'amor de Déu, el tècnic que hagi posat això es mereix un carrer en València. Mira quin altaveu, per l'amor de Déu, tan ben penjat. Míralo, tu míralo. Calla. Això és una bogeria. Escolta quin so. Heu sentit? Quin silenci. Quin volum. Que ben penjat. I que ben penjat eixe d'ahir també. I que ben equalitzats. És que así se equalizan el saltareo como en ningún lado. ¿Sabes lo que te quiero decir? Así mencha como en ningún lado. ¿Sabes lo que te quiero decir? Así es viu como en ningún lado. ¿Sabes lo que te quiero decir? Así descansa como en ningún lado. ¿Sabes lo que te quiero decir? Así es fa festa como en ningún lado. ¿Sabes lo que te quiero decir? Así es folla como en ningún lado. ¿Sabes lo que te quiero decir? Así se abusa como en ningún lado. ¿Sabes lo que te quiero decir? Así maltrata como en ningún lado. Así se furta como en ningún lado. Así es reza como en ningún lado. Así explora como en ningún lado. Así es desnona como en ningún lado. ¿Es de qué? Es desahucia. ¿Sabes lo que te quiero decir? Así es parla valencià como en ningún lado. Así se aparca en doble fila, pero como en ningún lado. Así se imputa como en ningún lado. Así se va es como en ningún lado. Así se censura como en ningún lado. Así manipula como en ningún lado. Así es torecha como en ningún lado. Así es viu de puta madre. Ahora que... ¿Qué? ¿De qué? Que ya verás. ¿De qué voy? El que yo te diga. ¿Ah, sí? Sí, ya verás. Ya verás. ¿Sí? Pero estos... ¿Estos? Estos. Ya verás. ¿Qué veré? Ya veré. Y tú dirás. Ahora. Ahora. Pasa res. Ya verás. Que yo te diga. Esto está arriba. Ahora. No, si ya. Ya tú llegarás. No, si verás. No, si te digo yo que ya verás. Será per temps. Ahora. Vostè dirà. Croquetes de bacallà. Calamars a la romana. Calamars planxa, ensaladilla russa, ensaladilla de formatget, de col, morro, tellinetes, clocinetes, puntilletes, manmonguilletes, chipironetes, pencaet, pulpet, boquerones, truita, dais, tendres, bravetes, salmorejet, sepietas, sepionet y aceitunas la española. Això que dius, que a gust. Si és que anem a veure, és que queixem perquè volem, hòstia, si és que no m'ho falta de res, tu, si és que tenim de tot. De tot, senyor, de tot, tenim de tot, tenim així de primer, tenim, senyor, va, vostè, tenim platges. Va! Platges que tenim per cagar-se. Unes platges, fuata! Pues no són ni nada de platges. Nosaltres, senyor, les nostres platges les tenim ahí, al costat de la mar, ahí. Què passa, home, amb els seus passejos marítims, tots enrajolaets, amb un ciment de qualitat. Sí, tot gris mediterrani. Unes festes. Mare meva. No parar de festes, senyor meu, no parar. És millor, lo que jo diga. Arranca-se. Pom, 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 moros i cristians.
Ixa festa que parla de la germanor entre dues cultures, on un xiquet menor d'edat li clava una fletxa en la cara a un moro de mierda. Que quina manera més bonica, colorida i solidària d'enviar els moros a fer la mà. Che aneu a Melilla, visca Sant Jordi! Sí, por! Sí, senyor. Bueno. I què en diu de les nostres falles? Les falles, tota plena de petardes. Sí. Y de salidos. I de borratxos. Y de cremats. Sí, i d'ofrenes. Y de frenes o t'emportes la farola! I de verges. La Verge del Desamparacho, la de Montserrat, la Verge de la Merced, la Verge de Guadalupe, la Verge de Nuestra Señora de las Angustias, la Verge de la Muntanya. Teua germana. Amén. Amén, Charme el Pardal! És que tenim una tradició, un arrelament i un saber estar que és pa morir-se. El que diu pa morir-se, el que diu pa morir-se, pa morir-se. Història... Mare, pues no tenim història nosaltres ni res. Mare de Déu, quina història tenim. Una història la nostra, una història que ja els agradaria molt. Madre mía, tota plena de dates. Sí, senyor, mira, amolla una, la primera que tinc al cap, vinga. 1492, descubrimiento de América. Què? Escolta, quasi res. Quines dates, tu? Amb uns personatges històrics, senyor, que no se'ls acaba, vostè, no se'ls acaba. Carlos III, Faustino V, Marqués de Riscal, Marquès de Cáceres, Guaynave. i unes rotondes. Que no tenim rotondes. Redonetes. Quantes rotondes tenim, senyor? Però si jo no sé quantes tenim. Qué sé yo, pues eixima una per puta, home. Totes amb les seues escultures al centre. ¿Para qué te espero necesario? Sí, les escultures. O les putes. I uns museus. De primeríssim nivell. Que ríete tú del Louvre y el National Gallery. Museu Falleres. Museu Príncipe Felipe. Que ara és rei. Ara és rei. Ara ves i canvia el logo. És que no s'entén ni Vostè, senyor, vostè ha anat al museu Ixen? No, anem a veure. No, és que està tancat. Per obres. És que estan arreglant no sé què que s'ha trencat. El nostre trencadís. Això és un reflexe de la nostra cultura. Jo no sé per què la gent, senyor, es queixa tant, de veritat. Que el trencadís del Palau de les Arts s'està caent. Que s'ha trencat. Ai, mare de Déu, espavilat, si ho diu la paraula, trencadís. Trencadís, això Calatrava ja ho tenia pensat. Listos! Va, anem a veure. Què més tenim? Infraestructures. Que no fas tu 40 quilòmetres per les carreteres d'este meravellós territori nacional i no trobes un cartellet que posa aeropuerto, Per l'amor de Déu, vostè ha vist l'aeroport internacional de Lleida? El de Castelló, l'aeroport internacional de Ciudad Real. Però què em diu de l'aeroport internacional de Ciudad Real? Imprescindible. Això és necessari. Un impuls per a l'economia manchega. Ciudad Real se situa en el mapa. Com Tòquio. Castelló. Sí, perquè tu ara vas per Castella-La Manxa, escolta, es nota. Està tot més fluid, més oxigenat. El trànsit, xico, més fluid. Les vaques, els tractors, les ovelles, sense retencions. I què més tenim? Les nostres catedrals. Fuaca. Les catedrals. Mare meua, com són les nostres catedrals, senyor? Com són? Són l'hòstia, sí.
Les catedrals són l'hòstia, la puta hòstia consagrada. Sí. I els nostres, no sé, els nostres capellans, les nostres monxetes, mare de Déu, les nostres monxetes com... Els nostres bisbes. Sí, els nostres cardenals. A veure on troba vostè uns cardenals com els despatxen. Bé si busca... Els que veus ahir plantats, els veus plantats amb la seua sotana, Amb la seva Bíblia, amb les seues babes. amb el seu monaguillo. Dejad que los niños se acerquen a mí. Y si no se acercan, me los traéis. Passa por aquí a la sacristía. És cert que en algunes coses, senyor, estem a la cua d'Europa. No, però no, tranquil. Hi ha una cosa en la que som potència mundial, sí. Els nostres polítics. Això, ho dic jo, senyor, són l'enveja del món. L'enveja del món. Ahí m'has dado, sí que sí, ahí m'has dado. És que els veu passaditxer. Jo vull ser com tu, sí, salao, apanyao, forrao. És que tenen uns acabats, uns modelats, un disseny que marca Espanya, senyor, marca Espanya. I quin domini dels idiomes, per l'amor de Déu. Home! Com parlen anglès? Però, bueno, anglès, això ja li dic jo que Franco, això Franco ja, i la seva amiga esta, no era? Ana Botella. Això. Franco i Ana Botella. Això, estos dos ja tenien facilitats per a l'anglès. Això ve d'ahir. Una altra cosa t'ha de dir jo, saps? Els cotxes oficials. Cotxes oficials, per l'amor de Déu! Quins cotxes oficials tenim? Més que rotondes! Sí! Escolta, res d'anar en bici, No, res d'anar en bici com en Holanda, Dinamarca, Finlàndia o Suècia. Es bici, que ni que fuéramos hippies, coño! Al treball! En cotxe. A casa! En cotxe. A sopar! En cotxe. Al club! En cotxe. Al puticlub! En cotxe. Campanya electoral! En bici. Visca la bici sense desperdici, home! Parlant, senyor, dels nostres polítics, parlant dels nostres polítics, què em diu vostè? Quin susto m'ha pegat. Ahí va caure tot. Estava cagat. Què em diu vostè de les nostres presons? Tenim les millors i les més equipades. Mira, vaig a dir-ho, vaig a sincerar-me, home. Abans no, però ara sí. Ara sí que tenim unes presons com Déu mana. Amb uns presos com Déu mana. Que sí, carinyo, que sí, home. Els presos d'avui en dia no porten tatuajes d'amor de madre, no. Són presos de nivell. Presos amb responsabilitat. Amb càrrecs de responsabilitat. Són presos, escolta, que lluiten pels nostres interessos. Que canten copla pels nostres interessos. Que guanyin la loteria les vegades que faça falta pels nostres interessos. Els presos d'avui en dia no demanen cigarrets als seus familiars. Home, no, demanen gomina. Bravo per la gomina, bravo. Mireu, jo no puc deixar d'imaginar-me al pobre Carlos Fabra en una d'aquestes presons 5 estrelles. Qué chula está la cárcel de la hueva. Senyor Fabra, així li porte unes cosetes per a la seva primera setmaneta en la presó. Un gotet, un cuenquet, un plateret i un sabonet per a que li trenquen el culet. I el seu número de presoner. 11.238. Esta noche por la celda me pasas el mocho. ¿Está tot en ordre, senyor Fabra? ¿Podríamos tirar este tabique? ¿Y això? Per què? Pues nada, que van a venir unos amigos. Ja. Quan?
Pues no tardarán mucho, ¿eh? I seran molts. Pues cada vez son más. Ya lo tengo. ¿Podríamos poner aquí unas literas? Sí, podemos. Hora de visitas. Hola, Paco. Hola, Carlos. Gracias por venir a verme. No hay de qué. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis todos? ¿Quién? ¿Cómo que quién? Todos vosotros. ¿Cómo está todo por allá afuera? Hace tanto que no tengo noticias vuestras. Carlos, ¿no te has enterado? Estamos todos dentro. ¿Todos? Sí. Juan también. Juan el primero. Ricardito, José Mari, Sí. Lola, Eduardo, Milagrosa, todos. Bueno, todos menos una. María Dolores. Sí. ¿Cómo está? ¿Dónde está? Está muerta. Sí, se inmoló. En diferido. Sus últimas palabras, Carlos. Sus últimas palabras fueron: ¡no me consta! ¡Jaba Buda! Una mártir, siempre dándolo todo. Sí, el resto, Carlos, no sé, están escapados, huidos o refugiados en Andorra. Ingratos, con todo lo que hemos hecho por ellos. Ahora, Carlos, tendrías que verlo. Las calles están llenas de zombies con rastas y coletas, ¿no? Sí, que vagan de asamblea en asamblea. Paco, ¿Qué? por favor, dime, ¿qué ha sido? ¿Qué ha sido de los toros? Y de la caza del pichón. Y de la cabra del campanario. Y del toro de la vega. No, por favor, y Canal No. ¡No! Ay, Canal No. Canal No. Se'n recordeu de Canal 9? Com oblidar-ho, per favor? Mare, era un canal que unia a tots en un exercici de vertebració. Jo és que això de la vertebració no sé molt bé. No sé el que és. La vertebració? Sí. Mal d'esquena. Hem perdut amb aquest canal una ferramenta que donava veu a tots els valencians i valencianes. Sí, que era la nostra veu de la nostra llengua. Sí, que era un vehicle per a la nostra cultura com a poble. Sí, que era el fruit d'anys i anys fent poble, fent país. Que era una puta merda de televisió. Era una merda en mayúscules. Això era una cagada monumental. Això tenia més caspa que encara estan netejant-la. Això és que jo m'ha quedat traumatitzat per tota la meva vida. Això fa una olor a merda, compadre. Ja està, no te la lleves. Debes, té raó. Ya está, chavo. Se acabó. Paga y vámonos. Otra cosa mariposa que diuen, ja està. Perdoneu. Jo penso que haurà sigut de tots els treballadors que estaven allà dins. Calla, m'han comentat que molts dels tècnics i càmeres van morir en eixir i veure la Winterson. I els actors, la majoria, treballen ara de gogos en les discoteques de Rusafa. I els presentadors d'informatius, estos professionals, amb principis, no? Bueno, professionals al principi. Ara són el personal de neteja. Per què? Perquè estan netejant tota la merda que han tirat durant anys per la boca. I les falleres, les que estaven totes enxufades. Tranquil. On estan? Tranquil, patis, que estan recol·locaetes. En la rotonda de Sedavia, al costat de la... Tenen faena totes, tranquil. Baratetes. Però necessàries. Les falleres i les escultures, tots. Bueno, Que nosaltres... Mira, nosaltres l'únic que podem fer en estos moments és un homenatge
en un minut de silenci per tots estos anys de televisió pública de qualitat i en valencià. Vale, ja està. És que nosaltres treballàrem en Canal 9, clar. Sí, bueno, intentarem ahí connectar, no? Projectets, dossierets i tal. Vam tindre reunions amb els directius i caps de contingut. No sé si ho sabeu, el cap de contingut és un tio que et diu el que pots dir i el que no. Escolta, això existeix, sí. Segle XXI, sí. Cobra per això, també, sí. No, a nosaltres en aquestes reunions es diuen paraules que no es poden dir a la tele. Clar, com polla. Escolta, polla no. Però poden dir polla, no. Polla no. Hi ha un programa que diga polla no. No, mira, polla no. Pues ya me dirás com li diem, no? Anem a veure, polla és una paraula prou comú, polla. Jo polla sempre la dic a la punta de la llengua, no? Quines més paraules no podíem dir? Digues, però no s'ho creuran, digues. Mamada, lefa, cipote, semen, llavors, doncs, aleshores... Alguna més, però per ahí va la cosa. Escolta, jo crec que totes aquestes paraules, collons, funcionen, sí, tampoc cal dir-les totes juntes, o sigui, no cal abusar, però les pots combinar, no? Jo què sé, aleshores cipote, Llavors, lefa. Clar que sí, veieu com funcionen. Escolteu, dir semen no és humor fàcil, dir semen és humor blanc. O groc. Les intentaren colar, sí, per això de la censura, sí, intentàvem amagar-les de la manera més intel·ligent. Per exemple, semen, se m'encoge l'alma quan veig una mascletà. Lefa, le falta sal a esa paella, home. Cipote fotuda, esa, cipote tot el que m'ha begut, faig un empastrà. Paco, ¿Sí? tengo una duda. Sí. ¿Tú por qué no estás dentro? Bueno, lo mío es un milagro. ¿No ves que soy del Opus? ¿Qué es eso? Es que ya te tengo que dejar, Paco. ¿Ya? Sí. ¿Por qué? Porque tengo taller. ¿No? Taller ¿Y eso? de reinserción. Coño, ¿por qué? Sí, porque si mi comportamiento es bueno aquí dentro, podré salir antes. Ya. Y oye, ¿y de qué es el taller? De Valencia. ¡Pero tú estás todo loco! Es duro, Paco, lo sé, es duro, muy duro, pero... Primero hice uno de figuritas de barro, pero solo me salían ceniceros en forma de aviones. Y luego otro de papiroflexia y aviones lo mismo, aviones recorren mis venas. Vale, Carlos, tranquilo, yo ya sé. Sí. Yo ya sé. Sí. Sí, sé valenciano. Un poco, lo suficiente. Sí. Comunitat Valenciana. Síndic de Greuges. Próxima parada, Ángel Guimerá. Esas jodidas. Sí, pero bueno, venga, va, suéltame alguna tú, venga, va, tírale, venga, va. Yo es que estoy en el primer grado. ¿Cómo? Sí, en Valencia, Michá. ¿Medieval? ¿Valenciano medieval estás estudiando? Mediano. Mediano, que va, que quiero la... No. Bueno, va, suéltate, venga, va, mía, va. Bueno, mira, es que... Paco, que me da vergüenza. Vergüenza, mira, no me jodas, Carlito, vergüenza a nosotros. Venga, coño, va, dime algo, va. Venga, va, pues te voy a cantar una canción. ¿Qué dices? Sí, una canción de Dani Miquel. Dani y Miquel, ¿esos quiénes son? No. Dani Miquel, es uno. ¿No? Si con uno basta, están todos los lados. Imparable. Es uno que canta canciones en valencià para enseñarla a los chiquets. Le enseña valencià a los chiquets en sus canciones. ¿Eso es legal? Me estás
estás dejando todo loco. Vamos a ver. Vamos a ver. Sí. O sea, es que encima ahora lo que va a... No, si ahora lo que pretenderán es que las mujeres en las siguientes autonómicas puedan votar, ya. Ya votan, Paco. Dios, apiádate de mi ganado. Allá voy. El Maserati vaig al mercat, el Maserati vaig al mercat, i el dilluns m'emporti a Ruth. Hola, el Maserati, hola, el Maserati vaig al mercat. El Maserati vaig al mercat, el Maserati vaig al mercat, i el dimarts m'emporti a Ruth. Hola, el Maserati, hola, el Maserati vaig al mercat. Ay, qué bien, me encanta, venga. Yo soy más de Ferrari, pero... Pero es que no me entraba en la métrica. Bueno, qué bonita, ¿te sabes otra? Otra, venga, otra, que estás lanzando. 1, 2, 3, la pija es pepera, we know that. Comes tan fina, trico, trico, tra. Comes tan fina, guairo, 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 guairo. Les pintas colorets, we know that. Amb cocaïna, trico, trico, tra. Amb cocaïna, guairo, guairo. Y todas las nifo, chimpón. Volem dedicar aquesta cançó a tots els presos polítics, de veritat, perquè són presos i perquè són polítics. Llibertat, amnistia, estatut i economia. Si Samson se me voy a vapor de Simerson Roi. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa de color blau i de perfums. Heus aquí, Costa i Bigotes, menjant caviar com uns porquets. El gos Olives i aquell conseller indigne d'ONGs. El Font de Mora i Vectoret. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. El Calameco és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola, Castelló i Don Alperi, el Castellanos, Joaquín Ripoll, Pedro García, Vicente Sanz, Chequina Colla de retrasats, la Mona Rita i el Paco Camp, la senyoreta de Cospedal i els ministres d'aquelles anar, els reis d'Orient, amb Jaume Mates, Urdangarín, Marichalar. Això és un xiste o és veritat? oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors ens farem fum. El Calameco és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Bona nit.
Maria Ferran, il·lustre rato, i els de la camp, i si a fa plana no l'han tancat, és que té massa per a contar. I dels Pujol, pa què parlar? Ma que sou lladres de poca monta, sou una colla de delinqüents. Ens heu furtat fins a les ganes, vos heu gastat els meus calés. I ara tots junts a Picassent. Oh, benvinguts, passeu i passeu de les tristos, ens farem un, la meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Ai, que bé m'ha quedat. Escolta, jo estic servit, tip, a tope. No puc més. Ara, el compte, per favor. No, això ja està tot pagat. Com? Està tot pagat? Com que t'ho pagat? Està tot inclòs, no s'ha llegit el programa. Per l'amor de Déu, qui llegeix el programa en este país? No, en el programa d'activitats del nostre spa, llisca, del nostre spa, així, només s'ha de llegir el programa. Mire, si vostè fa cas del programa, estarà curat quan acabe el tractament. Molt bé, què més diu? Què més diu el programa? Continua llegint. Que no cal amagar res sota la catifa. Que cal compartir el dolor i el sofriment perquè la càrrega siga menys pesada. Que este país sempre ha sigut d'engolir merda i d'amagar les penes. Que això de la meua culpa, per la meua culpa i per la meua gran culpa, que això és història. Que no, que jo, anem a veure. Esto un momentet d'atenció, perdoneu-me, anem a veure. Així qui més qui menys, porta el pes de la derrota carregat en les seues esquenes, o no? Doncs ja està bé de patir, hòstia, ja està bé de patir. Anem a convertir tot este infern en alguna cosa semblant a un paradís. Què, esteu d'acord o no? Menos mal. Clar que sí, ja està bé. I pregunte, què és el més semblant a un paradís? Un spa, madre mía. Ai, has estat. Molt bé, carinyo. Un spa, sí, un spa amb tot tipus de serveis de plaer. Un circuit que ens conduïsca a una meta sanadora i que ens porti a un estat de relaxació tal que faça que tot ens sube la polla i que a vostè li refluge la figa. Sí, anem a veure. No, a cada un que li xorri per on ho tinga. No, sí, per no tindre polla no va reflujar, sí. Cadascú que ho tire per allà on puga, clar que sí. Estem d'acord tots? Anem allà. Tu estàs? Sí, estic. Molt bé. Què vos sembla si iniciem amb un mantra. Un mantra que ens sintonitzi a tots i a totes en una mateixa energia. Molt bé, per ahí va la cosa. Ahí estem. Tu estàs posat en el mantreig. Molt bé. Anem allà, tots i totes, per favor. Estem? Això va arrencar-se una miqueta com secta satànica, no? Jo vaig anar una vegada a classe de pilates, mal rotllo. Jo som més de fer estiraments i això. No, espera un moment. No, ja està. Si vols, ho parlem després. Ara, per favor, no trenquis el xacra. És important, no, estem llançats. Ahí un senyor que estava així, val? Doncs, per favor, deixeu-se, relaxeu-se. Tots Que no trenque el què has dit? El què? El xacra. Xacra, això què és? El xacra, què és el xacra? Mira, espera, un moment, el xacra. El xacra és el que ens manté serens i equilibrats. Vale. ¡Ya está el chakra a la puta boca ya! ¿Vale? Anem allà? Per favor, tots i totes, estem?
Estem? Val? Tots. Mans al pit. Connectiu amb vosaltres mateixos. Venga, va, ahora con la I. No. És una llàstima, perquè... Mira, xavo, xacrejar és molt important. No, xacrejar és molt important. Fotres, és... Perdona, va, per favor, anem a xacrejar un poquet. Va. Jo ara m'he xacrejat i no puc continuar. No te xacreches, home, que no espera... No, arriba un punt en què un se xacreja i fins així. Xacregem. Voleu continuar? Sí. Xacregem? Podem dir tots un sí, xacregem. Xacregem? Estàs desaforat, carinyo. Xacregem. Però mireu, ara vos propose... Anem a més. No. No, anem a més. Anem a fer un saludo al sol. Però, que estem tancats, que és de nit, home... ¡Estamos al foco, irse de ahí! Anem a saludar al foco. Molt bé. Ella. Com que hi ha una sèrie de moviments, són un poc complicats, no passa res. Seguiu la meva energia. Val? Entreu amb la meva comunicació global. D'acord? Anem allà. Els braços. Inspirem. I en l'expiració... anem a cobra directament, a cobra. Mantenim la concentració, per favor, i anem a la muntanya. Hop! Muntanya i vaca gato. Vaca gato, padre. Vaca gato. Crilles. Inspirem. Ara sí. Escolta, que bé, Molt millor. Soc un altre. Sí, no? Sí. Desamorat? Va bé la cosa. Molt bé. Mira la calora que porta està molt bé, carinyo. Val, i ara tots junts, ara sí que podem tots i totes, per favor. Sí. Els braços. Tots braços amunt. Molt bé. I braços avant. Molt bé. Davant. I els col·loquem, a l'espectador de la butaca davantera. Des de la primera fila no feu un idiota que no teniu valor. Si no... Saps? És una cosa de comunicació. Si no n'hi ha, no. Aprofita i sent el de darrere. Val? Molt bé, tots. Molt bé, agafem. Sí, toquem tot. La butaca no siente nada. La butaca está inerte. Aleshores no va a millorar en la seva vida. Ui, no. ¡Esas manos! No té ningú davant, està agarrat del costat, però agarrant, colló. Molt bé, seguim. La butaca, com te dia, carinyo, no passa. Si la canvien algun dia serà perquè tenim pressupost i la canvien. No perquè tu la canvies. Val, molt bé, tots, per favor, tots. Si algú no arriba al de davant, pot tocar el del costat, com ha dit abans. Però toqueu-se, per favor, toqueu-se. Sí, agafeu el del costat i... Muscles, suau. Sí, suau, molt bé. Anem a passar-nos el bon rotllo de dia, i passem a l'altre costat i... Expulsem l'energia negativa que acumulem al llarg del dia i... Expulsem, puta! Molt bé. Ara, continuem. Dits polses amunt, tots. Tots dits polses amunt. Molt bé. Estem ahí. I és la senyal del OK. Positivitat. I passem la nostra positivitat al clatell. Molt bé. Apretem eixe múscul que dia a dia va carregant-se de mala energia amb la nostra pròpia positivitat. Ja està. Això no, ja està. Passem al següent exercici. Tot lleu a fora. Anem al coll. ¡Chino! Estás que no te engañes, Jackie.
xufla, no. No, un moment. Era una broma. Però no estaria malament. No, el que passa és que no estem preparats per a aquesta fase. No, la fase de l'orgia massiva és només, tranquils, és només per als que arriben al final del programa. La nostra ment no està preparada per a tant d'alliberament. No, estem plens de tabús, encara, sí. No estem preparats per a follar entre tots i totes i menjar polles sense parar, no. En general, vull dir. Clar, tu igual sí, però clar, uno no igual. Vull dir que tu soles, no vas, que si no volen del costat a dalt no vas. És una cosa a compartir. Encara, en general, la societat encara ho considera pecat. I d'això sap molt l'Església. No, de xuplar polles no. Del pecat, vull dir. Així que millor deixem-lo de la fase de l'orgia massiva per al final. No, perquè ara el que us demano és que us relaxeu i que gaudiu. Gaudiu d'este spa. Spa-nya. Un lloc on els vostres problemes desapareixeran i les vostres vides canviaran a millor. Ja està bé de patir, home. Ja està bé de caminar en un pal, en el cul. Sí, és millor caminar en uns cogombres, en els ulls. Este Espanya és pa cagar-se. Trista la pizzella, io lo ridia, e sta in casa mi zappidella, io lo ridia. El nostre lema és no penses, gaudix. Un balneari creat per al temps. Relax. On els teus problemes s'evaporaran en les nostres saunes i les teues misèries desapareixeran en qualsevol dels nostres exclusius circuits. Tot així. Està dissenyat perquè mai més hagis de pensar en eixa multa de tràfic o en eixe rebut del mòbil que ha pujat de manera misteriosa, sense previ avís. O en eixa cita d'ací a 4 mesos amb el pneumòleg, encara que vagis a palmar-la d'ací a 15 dies. O amb eixe pare que està molt major i es caga en tot, però literalment. O amb eixa alcaldessa, exalcaldessa, que també està major i també es caga tot. Literalment. I així podríem continuar amb este cúmul infinit de dolències, però no hem vingut així a patir, sinó a gaudir. Per això us recomanem encaridament el nostre circuit d'aigües terminal. És el que més ens demanen els nostres aturats, desnonats, desahuciats, jubilats, per posar fi al seu malestar d'una manera terminal. El nostre circuit consta de jacuzzi, xorros d'aigua, colls de cigne, llit de bambolles, contracorrent i volcà. També tenim el massatge amb fangs terapèutics. És una aplicació localitzada de fangs compostos per argila, olis essencials i merda. Hi ha que li diu compost, però no. És merda, sí. T'unten el cos amb merda i et quedes de categoria. I hi ha diversos tipus de merda, segons pressupost. Merda simple, merda mitjana, merda superior i merda gran. També tenim
molt d'ací de la terreta, el bany d'orxata. Sí? Et deixa la pell tersa i amb un to valencià que tira cap arrere. És com el bany de semen, però este és més econòmic. Sí? Tenim diversos tipus de teràpies. I de semen. L'aromateràpia. Ai, l'aromateràpia és una teràpia a base d'uns inciensos. Uns inciensos, sí. Amb olor a mascletà. Que t'anulen la ment, nano, quede de categoria, nano. I la xocolateràpia. Una sessió a base de hachís del bueno, en el nostre Hammam o bany turc. Sí, la peperateràpia. 14 hores davant d'un plasma mirant Carlos Floriano. Per als més valents tenim la cospedalteràpia. Espanya. Nosaltres no la recomanem, en absolut. No, perquè hi ha hagut casos de catatònia i col·lapse cerebral. És només per als més atrevits, la cospedalteràpia ha estat prohibida a alguns països. Sí. També tenim la cocaïnoteràpia, però també ho lamentem, només és per a empresaris. Regidors d'urbanisme, promotors i actors. I esportistes. Sí. I electricistes. I toreros. I treballadors socials, mestres, SAMU. I programadors. Sí. Informàtics. Tu vols mig pollo? També tenim els tractaments fatxals. El tractament fatxal és per a llevar-vos a tots i sa cara de progres que tenim. I posar-vos un somriure grande i libre. A veure, com es sent, senyora? Estupendo, fantástico, maravilloso. Molt bé. Prove a somriure. Qué divertido, ya está. Prove a plorar. Ay, qué disgusto, ya está. Cara contenta. Pues sí, está fenomenal, sí, ya está. Cara triste. Ay, sí, ya está. Cara dura. Puta madre. I la nostra especialitat, estiguen atents, la manicura. Està claríssim, no? Ve un cura i et fa la mà. L'heu provat, Però que no heu provat la pedicura. És més cara, És més cara. Ve un cura, le pides lo que sea y que te pille confesado. També tenim la acupuntura. L'acupuntura, sí, és una tècnica mil·lenària que consisteix a entrar a un lloc i que te la claven. Sí. Com anar al teatre avui en dia, vaja. I com no, per últim, la reflexologia. La reflexologia no és això dels punts dels peus connectats amb l'organisme. No. La reflexologia és reflexionar. Per què som tan pringats? Posarem un exemple. Abans, senyorita Amparito, abans, entre. Hola, Eva. A veure, vostè per què és tan pringada? Qui, jo? Sí, vostè. Ai, no ho sé. 70 pavos. Pringada. Gràcies. Ho veuen? Benvinguda a Espanya. Vostè no pensi i gaudix. Contem-ho tot des del principi. Des del principi? Des del principi. Bé, mire, jo vaig nàixer. Després vaig créixer. Sí. Ràpid. I després vaig demanar un préstec a Alacant. Ai, i des d'aleshores? No recordes res més? Res. No recorda res. No recordo. La meva vida és una merda! Això és plore, traga-ho tot fora, vinga, trague-ho tot fora, què fa? Ai, tragar-me-ho tot? Per favor, quin estómac que té vostè. Ai, per favor, jo tinc molt d'estómac. Ai, cal tindre molt d'estómac per a tragar tot el que he tragat jo en esta vida, vinga a tragar. Mire, jo he tragat sables, tizonas, sí, llances, broques del 15. Uy, ABC, la razón, la sexta. Ai, en la primera no puc, Sap què? Els diumenges, tot m'ho menja. Molt bé. Obriga la boca, a veure que ja veré. Ja, i no va tocar-me primer
I descuixes un poquet. Ai, mare de Déu, segon, a veure que mire ahí, alce, mare de Déu, senyora, això és el bioparc. Què veu? Què veu? Ai, jo crec que vostè té una irritació de collons, a vostè l'han clavat des del primer dia que va néixer, eh? Tota la vida tragant, tota la vida carregat, per favor, no. Em pesen els ossos, em pesen els braços, em pesen les cames. Estamos ahí, molt bé. Jo no puc més, ja no... Ai, vaja, escolta, m'has deixat de categoria. Què sent? Oi, res. No sent Res de res, estic estupenda, maravillosa, arreglada, clar que sí, oi, m'encanta. Vol un completo amb final feliç, eh? Ai, ja, que ràpid. Sí. Va, pues sí, va, final feliç, Mire, va. només va. ha de triar entre tir en el cap o martellada al front, què vol? Ui, tiren el cap, massa ustadi, massa gora. No. Ja està, martellant al front. ¡Saca la pluma! Amparito Bernácer, descanse en pau. Senyores, senyors, hem encetat una campanya que es diu Espanya és per als espanyols. Això què vol dir? Volem portar Espanya a cada regió, a cada poble, a cada casa, a cada tia i a cada abuela. A Catalunya també. Volem que tots els racons d'este sagrat territori nacional deixe de pensar en ximpleries i oblide les seues preocupacions per sempre. Estem creixent, som una croada en desenvolupament per erradicar els mals d'esta societat. Espanyoles, espavilat, coño! Però tu això ho has vist bé? Sí. Tu ho has vist bé? Sí. L'hauria posat una miqueta més a l'esquerra, eh? Jo també. Això no està molt ben pitjat, eh? Això el tècnic ha posat, això està mal, això pot caure ahí a la tercera fila que rima algú, eh? Ixe coloret. Un blavet, un verdet, un gris marenguet, qualsevol altra cosa per això color, per favor. Això és horrible. Això és una merda de foco. Home, això hauríem de parlar amb l'encarregat, això. El que ha posat això és un desgraciat. Això no pot quedar així, home, això no pot quedar així, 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 què fem? Què fem? Ens fem unes cervesetes? Així es viu de puta mare!